Bon dia, Toni. Bon dia. Què tal? Molt bé. Vinguem per a fer una ruta amb tu per a conèixer el valor mediambiental que hi ha en el Cap de Sant Antoni. Sí. Té bona pinta, això. La Reserva Marina del Cap de Sant Antoni, la veritat és que és una de les àrees marines protegides més importants de la Comunitat Valenciana, i avui anem a conèixer una miqueta més sobre ella. I, a més, en una sorpresa. Ai, mare. I és que ens acompanyaran més d'un centenar d'escolars. El que és la Marineta Cassiana ja és Reserva Natural Marina, fins a mitjan Badia de Xàbia, i després tenim la Reserva Interespecier, que abarca des de lo que és el Faralló de Dénia fins a la punta més a l'est del Cap de Sant Antoni. Pràcticament està regulat el mateix en quant a velocitat, fondejos, que també estan prohibits i demés per a preservar els fons marins, però en la d'Interespecier, a més, està prohibida la pesca en qualsevol modalitat. I té una gran riquesa mediambiental la Reserva Marina del Cap de Sant Antoni. Què és el que podem veure? Què és el que veuríem si bussejàrem i entrarem allà? Bussejant o senzillament nedant en un tubo, la Reserva Marina ens pot mostrar avui en dia quin és part del seu potencial. Perquè a dia d'avui, espècies com el mero, per exemple, que havien desaparegut per complet, s'han recuperat i, a més de recuperar-se, s'han expandit. I infinitat d'espècies ens mostren també l'efecte reserva i el bon funcionament d'aquesta àrea marina protegida. 900 hectàrees marines són les que conformen aquesta àrea marina protegida. I a nivell de Comunitat Valenciana i a nivell de costa, la més important de totes. La costa de Dénia és la referent en quant a freqüentació de cetacis. Parlem de dofins durant tot l'any i algo tan espectacular com pot ser, per exemple, el pas del rorqual comú, que això sí que és algo únic, no sols en la Comunitat Valenciana, sinó a nivell de costa mediterrània. Després de les rotes i hem començat a veure tots aquests penya-segats i hem començat a descobrir tota aquesta zona. Destacar, des que hem començat en la Torre del Gerro, la punta de l'Aigua 2, la Cova Tallà, la zona dels Castellets, la zona dels Orons, el Contracap o Morro de Codina, són penya-segats que no tenen construccions d'alt. Això fa també que a nivell d'aus marines que utilitzen aquesta zona com a zona de descans o per al seu parc. Pablo, vosaltres esteu fent aquesta ruta. A més, vosaltres això ho treballareu en classe. Sí, ho hem treballat en classe, hem vist la Reserva Marina, hem estat mirant molt el tema, també hem vist que és una zona amb barcs pesquers, és una zona molt interessant i que té molta història. M'ha agradat molt totes les espècies marines, m'han agradat molt també la gran història i molt extensa que té la nostra costa de Dénia. A mi el que m'ha deixat molt impactat és que no imaginava que el segon animal més gran del món estigués així en les nostres costes. Lo de les balenes. Sí, lo del rou blanc comú. Aquesta excursió l'hem fet sobretot perquè el nostre professor volia conscienciar-nos de l'important que és la Reserva Marina i també que com som més joves tenim que aprendre a que no, tenim que ajudar al medi ambient per a un futur millor, no tirant plàstics, reciclant. Arribem a port després d'una jornada d'aprenentatge on hem descobert molt més sobre la Reserva Marina del Cap de Sant Antoni i on s'ha donat aquest missatge que tant ens agrada en Terra Viva, i és la necessitat de preservar el nostre medi ambient.